Benvinguts a un nou episodi d'Agropodcast i gràcies per ser aquí. Avui tenim amb nosaltres a Alba Serentill. Ella és relleu generacional de Grup Serentill i avui explorarem com ha passat del món del màrqueting i la comunicació a l'empresa familiar. Benvinguda. Moltes gràcies per convidar-me també. Teniu algun pla ja per començar a implantar tot això en el sector? Com ha evolucionat el comerç internacional des que estàs tu a la direcció? Comencem parlant dels teus inicis. Com vas decidir començar a estudiar publicitat? Bé, jo vaig estudiar publicitat a Barcelona, tot i que volia estudiar comunicació audiovisual perquè sempre m'havia generat curiositat el món de la comunicació, la fotografia i el cine. Finalment vaig estudiar publicitat, que és una carrera de la mateixa branca, diguéssim, i potser quan vaig decidir-ho no tenia tan clar el que volia estudiar, perquè tenia diverses opcions, però sí que tenia clar que volia anar a estudiar a Barcelona. Llavors, tot i que també en uns inicis, o quan era més jove, volia estudiar veterinària, perquè a casa teníem granges i estava molt més relacionat, amb els anys vaig anar canviant d'opinió i em generava més inquietud marxar a estudiar fora i deixar el poble que no pas quedar-m'hi. I explica, després d'acabar la carrera vas estar 8 anys treballant en el món del màrqueting. Què ens pots explicar sobre aquesta etapa de la teva vida? Sí, jo, com us he dit, vaig estudiar publicitat a Barcelona, a la UB, 4 anys, i després vaig decidir anar a viure a Londres. Volia aprendre anglès, per mi era una assignatura pendent, i allà vaig començar potser la meva carrera professional. Vaig tenir sort i vaig començar treballant en una empresa del sector alimentari, primer com a pràctiques i després em van contractar, al mateix temps que anava aprenent anglès, i finalment, al cap de 2 anys, vaig decidir que aquesta etapa ja s'havia acabat i volia tornar a Barcelona. Llavors aquí treballo a l'inici a una empresa, una agència de màrqueting digital de Grup Planeta. Estic una altra temporada i decideixo finalment tornar a Lleida. Em vaig apropant cada vegada una mica més. A Lleida he treballat amb diferents agències de màrqueting digital, també amb departaments interns de comunicació de diferents empreses, i els meus últims 5 anys han estat a Sofitec, que és una empresa de software que hi ha aquí a Lleida. Molt bé, i després de tota aquesta etapa del màrqueting, com comences a fer el procés de dir, vale, aquesta etapa ja la finalitzem i et planteges entrar a l'empresa familiar? Ha sigut un procés d'uns 2 anys i una decisió difícil. Ha sigut una mica també per diversos factors. Un d'ells ha estat que he anat coneixent durant aquests últims anys el sector. Potser els inicis els podria identificar amb una fira que vaig anar a Hannover, el meu pare i la meva germana, que són els actuals, ara som els 3, però la meva germana fa molts anys que treballa amb el meu pare a l'empresa. Doncs em van dir si els volia acompanyar a aquesta fira a Hannover, i jo, com que m'agrada molt viatjar i em feia il·lusió amb ells, doncs vaig anar-hi. Llavors aquí començo a veure un sector que desconeixia, tot i haver estat sempre vinculada amb l'empresa i haver viscut des de petita, o anat a la granja, etc. Durant la meva etapa a Londres, Barcelona, m'havia desvinculat més. I començo a veure un sector molt tecnificat, que és molt innovador, el començo a conèixer més de prop i em genera una curiositat. Llavors aquest potser va ser un dels motius. A part, després vaig continuar anant a xerrades formatives del 333, vaig començar a conèixer gent del sector que et parla i et transmet una mica aquesta il·lusió pel sector. Un altre motiu va ser que, degut a un problema familiar, em vaig vincular molt més emocionalment amb l'empresa i llavors creix un sentiment com de pertinença i un tema emocional. I finalment, potser com a detonant per fer el canvi, va ser que el meu pare va adquirir
part de les empreses que tenia mitges amb un familiar. Llavors, clar, se'ns genera molt més volum de feina i bueno, va ser una decisió de tota la família, no? Que vam dir, ostres, Alba, ara si vols és el moment, i vaig decidir doncs, aparcar una mica el que havia fet durant aquests últims 8-10 anys i entrar a l'empresa familiar. I ara que ja has entrat en l'empresa familiar, ja tens una miqueta de rodatge, quins han sigut els reptes que has trobat, als que t'has enfrontat? Bueno, els reptes han sigut diversos també. Un ha sigut la formació. Clar, jo vinc d'estudiar una cosa que es pot aplicar a les granges. Nosaltres estem integrats, això vol dir que el nostre proveïdor de pinso, de les truges, dels serveis veterinaris, etc., també és el nostre client. Llavors no necessitem una labor comercial o publicitar-nos per buscar clients, perquè ja en tenim un i és únic. I llavors part del que jo he estudiat doncs, no ho podríem aplicar. Per tant, la formació ha sigut un gran repte. El que he fet ha sigut els 2-3 primers mesos doncs, treballar com a operària de granja, tant a la part de maternitat com de gestació, fent les tasques diàries que fa un treballador per conèixer tot el cicle productiu i les feines que realitzen al dia a dia de primera mà. I ha estat una feina que m'ha agradat molt, que m'hagués agradat allargar, però com que tenim molta feina de gestió, doncs he tingut que donar aquesta etapa una mica per finalitzada i passar a realitzar altres tasques. Això podria ser un dels reptes que he tingut. Un altre també seria el canvi de sistema productiu a una de les 2 granges que tenim, que hem passat de bandes setmanals a bandes de 5 setmanes. I si això per qualsevol granja ja és un repte, perquè significa un canvi de tasques, d'estructura, molts canvis i molta feina, doncs per mi, recient incorporada, encara ho he estat més, però m'ha fet també conèixer el sector molt més ràpid o les feines de granja molt més ràpidament. Explica'ns una mica més sobre aquesta manera d'operar. Sí, nosaltres fins ara treballàvem a bandes setmanals, que explico. Això significa que cada setmana tenim cobricions, parts i deslletament. Els 21-28 dies s'emporten els garrins de fins a 6 quilos a altres granges. Llavors, cada setmana hi ha, diguéssim, la mateixa roda. Amb les bandes de 5 setmanes, això passa a produir-se cada 5 setmanes, amb la qual es produeix el que es diu tot dins i tot fora. És a dir, els garrins tenen tots la mateixa edat, o sigui, neixen la mateixa setmana i el deslletament també es produeix la mateixa setmana, amb el que això minimitza el risc de malalties. Llavors, el que estan fent moltes integradores i moltes granges és passar-se a aquest sistema de producció per reduir el risc de malalties. En concret, d'una malaltia que és la rosalia, que és una cepa del PIRS, que és una malaltia respiratòria i reproductiva que ha causat moltes baixes al sector. A part d'això, també es millora en bioseguretat. Per exemple, en temes de transport, de passar de carregar cada setmana a fer-ho a 5 setmanes, amb el que redueix molt el tema de risc amb transmissió de malalties per temes de transport. I quina és la teva visió pel futur de l'empresa i el futur del sector ramader? Bé, sobre el futur de l'empresa és positiu, tot i que estem en un període una mica de transició per diversos motius. Un d'ells és aquest volum de feina o de negoci que hem adquirit recentment. També estem en un canvi de relleu generacional, tot i que la meva germana la Neus porta molt temps a l'empresa. Amb el meu pare, ell està ja més a punt de jubilar-se. Llavors, també amb la meva recent incorporació, que encara m'estic formant, és una època de canvis, però comptem amb un molt bon equip. Som uns quasi 40 treballadors, tot i que tenim un percentatge de rotació com a qualsevol empresa. Comptem amb treballadors molt veterans, porten amb nosaltres més de 20 anys. Llavors, crec que formem un bon equip, jo he entrat amb moltes ganes i bé, imagino un futur positiu i de continuïtat per al negoci. Segur que sí. I en el sector ramader? Bé, el sector jo crec que està vivint un moment una mica convuls, amb coses positives i negatives. Podríem dir que els últims anys potser hi ha una falta d'oferta. El problema que comentava abans de la rosalia ha causat
que faltin molts animals, no? I que això perjudica la indústria, que està estructurada per un cert nombre d'animals amb uns costos fixes que si no els té, doncs imagino que passa per problemes econòmics, però al mateix temps això també afecta positivament el preu de la carn, perquè clar, hi ha més demanda que oferta, no? Llavors, bé, com a tots els sectors, imagino, doncs hi ha èpoques més positives i negatives, però crec que és un sector amb molt futur. Sí que pot ser el tema del benestar animal, amb tota la normativa que cada vegada és més exigent, i el tema de la burocràcia doncs, és un factor que és més negatiu que positiu i que limita moltes inversions o frena molts projectes. I ara agafem això del benestar animal, perquè sabem que la vostra empresa té una filosofia centrada en la innovació i sostenibilitat i el benestar animal també. Com es reflecteix això amb les vostres operacions diàries? Bé, totes les tasques de les nostres granges estan orientades al benestar animal. Els treballadors compten amb una certificació, que és exigida per la llei, però també exigida per nosaltres, perquè volem que els animals estiguin ben alimentats, comptin amb tots els principis del benestar animal. A part d'això, doncs, utilitzem material d'enriquiment, que són, per exemple, pilotes o joguets, cadenes o objectes amb els quals els animals poden jugar i no s'estressen, que és un dels principis també del benestar animal. Hi ha una sèrie de reformes que anem fent constantment per adequar-nos a la normativa que ens exigeix el sector. Quines tecnologies avançades i quines infraestructures automatitzades esteu implementant al vostre dia a dia? Doncs sí, mira, a nivell de granja, per exemple, comptem amb dosificadors electrònics a les maternitats. Això significa que cada plaça compta amb el seu dosificador, que va tot monitoritzat, amb el qual, mitjançant una corba d'alimentació, podem donar-li l'aliment que necessita segons el moment del cicle productiu amb el que es troba. Això fa que estiguin millor alimentades en tot moment, que generin millor llet per alimentar els garrins i, en conseqüència, una carn de millor qualitat. També estem monitoritzant, més aviat sensoritzant els dipòsits de pinso, els silos i els dipòsits d'aigua, per poder ajustar-nos molt més a l'hora de fer les comandes i contribuir a un estalvi. També tenim una domotització de la ventilació, refrigeració i calefacció de les nostres instal·lacions. Estem intentant cada vegada més digitalitzar-ho tot perquè poguéssim controlar-ho remotament i estiguin totes les dades al núvol, també per detectar possibles avaries d'una forma molt més fàcil. I, en definitiva, automatitzar tot el que puguem per tal de reduir l'impacte ambiental i millorar la producció. I a part de totes aquestes automatitzacions, que en són unes quantes, teniu algun objectiu a futur o algun nou projecte que vulgueu compartir a Grup Serentill? Per exemple, volem ficar més dosificadors electrònics d'aquests que et comentava, millorar temes de bioseguretat. Estem mirant també de fer una planta de compostatge. Tenim, per exemple, un camp solar, és a dir, tot i que fem servir energia elèctrica, també disposem de plaques amb les quals utilitzem energia fotovoltaica i que volem anar incrementant amb el temps. I seguir digitalitzant l'empresa, que al final és cap a on van tots els sectors i el sector ramader i l'agricultura en general no és menys i també va i ha d'anar cap a aquest camí. Déu-n'hi-do, moltíssims projectes, esperem que tots acabin sent fructífers. I per acabar, l'última pregunta, quin consell li donaries a un jove que vol entrar al món agroramader? Bé, jo l'encoratjaria a fer-ho, tot i que jo ho he fet una mica tard. La veritat és que estic molt contenta d'haver-ho fet. Tant si aquests joves provenen del món de l'agricultura o la ramaderia com no, si els animaria a fer-ho. Si tenen una empresa familiar, doncs encara més, perquè jo que he estat a les dues bandes puc dir que és molt més motivador estar a l'empresa de casa que treballar en una empresa privada, tot i que sempre hi ha avantatges i inconvenients amb tot.
però és un sector molt apassionant i amb molt futur. Doncs moltes gràcies, Alba, per compartir tots els reptes i les oportunitats que teniu al sector ramader i els que te n'has trobat després de passar del sector de la comunicació al ramader. I ha estat un plaer. Moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. Moltes gràcies a tots per estar aquí amb nosaltres. Ens veiem al pròxim episodi. Fins aviat. Thank you.